La paisatgista Catherine Gustafson, acompanyada per l'alcaldessa de València, Rita Barberà, ha presentat al president de la Generalitat el seu projecte per al Parc Central de València. Gustafson ha explicat que ha dissenyat el parc en base a la personalitat de la ciutat, una urbs moderna i contemporània que s'obri al futur. Aigua plena de seny serà el nom del projecte, tret d'una expressió que usava sovint Ausias Marc als seus poemes. El parc girarà al voltant de l'aigua, amb séquies, dos llacs i una horta que abastirà de productes el restaurant. A més, conservarà els edificis històrics de tallers que va dissenyar en el seu dia Demetri Ribes, l'arquitecte de l'Estació del Nord. Francisco Camps considera que el parc és l'últim projecte en la transformació del Cap i Casal. Y les puedo asegurar que me he reconocido en mi ciudad. El agua, los árboles, lo verde, la huerta y antigua arquitectura de la que nos sentimos también muy orgullosos y que va a quedar respetada, remozada y repristinada. Este precioso proyecto que es que ha conseguido tener la unanimidad de la aceptación por parte de toda la sociedad valenciana. Prácticamente no conocemos ninguna crítica al proyecto. Que va a ser un parque único, es un parque que no puede ser en otro lugar.